no cal dubtar, diu el Sismar, que sens ulls pot hom veure. I a partir d'aquí el poema comença, evidentment, amb el títol, tot el següent. Juntament amb el pintor Josep Villalbí he après una estètica més o menys així. Finestra al darrere, la nosa al davant. El cel és per terra, l'herba al parallamps. Si em trec les ulleres, m'adono del nas. La claror difunta de rosa i roser ressuscita blanca amb ploma i paper. Tota cosa és vàlida fins feta malbé. Fins aquí, aquesta estrofa, es veu que roser, paper, malbé, són una tancada. Ara vindrà l'altre. I la claror viva d'un matí serè també ressuscita si en busco el perquè. Només quan imites tot resulta ofès. Ara dir, només n'hi ha una d'ell. La son que patina fora i dins del llit tenyeix la mirada d'espès blau marí. Cal, doncs, que despertis, que hi ha blaus distints. Una altra estrofa, i ja són les dues os, una i l'altra. Si amb O em demanaves que et donés el to, jo et demanaria el teu entretoc. Que si no hi ha un altre, jo no puc ser jo. I si ho demanaves, i jo et dic que no, no sóc ni amb els altres, ni amb les coses sóc. Negatiu, em trobo anant-me'n del món. Paraules i ratlles són mitjans i ajut. Paraules i ratlles lliguen ets amb uts. De grat, escric ara que naveguem junts. M'adono del nas si em trec les ulleres. L'herba al parallamps. El cel és per terra. La nosa al davant. Finestra al darrere. 8 sons vocàlics catalans. A, E, I, O, U, mitjà, mitjà.